són processos que es fan interns i nosaltres no entrarem en aquest tema, simplement desitjar-li sort. Nosaltres tenim un bon candidat a Vic, pensem que tenim unes bones opcions per a les properes eleccions a Vic, i l'únic que li demanem a la senyora Carme Tena és que deixi l'acte de regidor i que, per tant, passi una altra vegada en mans del PSC, que és com la va obtenir en nom del PSC, simplement això.